L'acte d'avui ha estat un acte bàsicament de visibilització del municipalisme trans. Municipalisme trans vol dir no només les polítiques que es fan des del municipi per a les persones trans, sinó exactament el contrari, és a dir, les persones trans com modifiquen, com alteren el municipi. Hem de pensar que les persones trans són profundament polítiques. Tan sols la nostra existència ja implica un model de societat. I això és el que volem visibilitzar aquí. Aquí el que volem visibilitzar és que som part integral de la societat i el que nosaltres fem implica a tothom. I que fem aquest salt cap al món polític, no? Que a més ens dona l'oportunitat, una cosa molt important per les persones trans, que és defensar, participar i fer escrits, textos legals i participar de polítiques municipals enfront de les persones trans, a favor de les persones trans, però fet per les mateixes persones trans. Penso que aquest és fonamental. Fins ara havia el nostre col·lectiu havia estat circunscrit a les grans capitals de província, quan teníem un altre tipus de fórmula social, i ara, evidentment, el que fem és arribar als pobles, arribar a municipis de més... de menys persones, i per tant això ens visibilitza molt i dona un plus d'identitat perquè les persones que ens acompanyen en aquesta nova aventura doncs també han d'entendre de quina és la nostra singularitat i quines són les nostres necessitats. És en el nivell municipal on tenim la primera frontera de les dificultats que tenen les persones trans, tenim les persones trans a l'hora de desenvolupar la nostra vida. Tenim dificultats a nivell laboral, tenim dificultats a nivell familiar, de molts tipus. I el municipi ha de proveir polítiques actives per tal de resoldre aquestes dificultats. No depèn solament de nosaltres, de vegades no sabem fins a quin punt tindrem un recorregut factible o és simplement una mica de postureig per tal de dir, mira, tenim persones trans també a les nostres formacions polítiques. Volem pensar que no és així. Els nostres companys de les candidatures veuen, entenen i a més els hi ensenyem la nostra diversitat. Una diversitat que ells, alguns no sabien ni què era, quan els hi parlem de la nostra diversitat i que és immensa la nostra diversitat. Que realment el que a nosaltres ens agradaria és ser persones invisibles. Si nosaltres, per exemple, en el meu cas, que sóc una persona transexual visible, el tema més difícil és que la gent et reconegui per la teva pròpia expressió de gènere. I ara la gent, en comptes de dir, mira, aquell tio, diu, mira, aquella dona, o em saluden directament com a Rosa. Hem de naturalitzar el fet de que les persones són diverses. En primer lloc, que són persones, després podem ser homes heteros, dones heteros, o no. Senzillament, és que és un tema de diversitat humana. Les persones trans, en general, són persones pobres, són persones que tenim molta força, tenim molta resiliència, però que tenim molta feina per fer i llavors no tenim una sistemàtica totalment definida, simplement o que, de moment, encara anem apedaçant. Però això canviarà. Cada cop anirem a més, cada cop serem més, cada cop serem més rellevants a nivell polític i a nivell simbòlic i, per tant, tindrem una influència més clara en les polítiques de tots els municipis.